Balears és una de les comunitats més fumadores de l'Estat i és l'única on puja la recaptació per venda de cigarretes en el període gener-abril d'enguany en comparació amb el 2016. Ho fa un 0,94%. Si miram un mapa de tot de la península i Balears, ben que dir, l'única zona que surt en verd són Balears, que es consum. També ha influenciat una mica, i no tant, perquè és l'època d'hivern, pel turisme, però ben que dir, el millor és allà on comença la recuperació, on pot ser crisi. La venda de paquets baixa a totes les comunitats. Aquí a les Illes, però, gairebé no es nota aquesta davallada, que és d'un 0,93%. Tornem una altra vegada en el tabac convencional. Les xifres diuen, a més, que fumar amb pipa està de moda. Balears és la segona comunitat després de Madrid on més puja la venda de picadura de pipa, prop d'un 40% interanual fins a l'abril. També hi ha demanda d'altres productes amb els quals els consumidors pretenen fumar de manera més sana. Ha habido un crecimiento importante lo que es el tabaco de liar y sobre todo todo el tema de fumar, lo que le digo, tabaco de sisa en pipas de agua. La unitat de deshabituació tabàquica de Son Espases atén cada any de més 300 persones. Hi ha un tema ara que està de moda, que és el del tabac de liar, que tenen un vici, oh, jo és natural, jo és el tabac natural i no sé què tal. Aquestes persones tenen molt més alt el monòxid de carboni en sang que no les altres persones. El que mostra el doctor Gabriel Jaume als pacients el primer dia de consulta és aquest pot, equival a la quantitat de quitrà acumulat als pulmons per fumar 20 cigarretes al dia. Venen molts pacients, per exemple, que han tingut un càncer de laringe, per exemple, i a pesar de que tenen un càncer de laringe, a pesar d'això, segueixen fumant. Els efectes del tabac a les dones es comença a notar. El càncer de pulmó supera ja el de mama i el càncer de laringe a dones és habitual. Càncer de pulmó també, hi havia moltes dones que no en tenien, o quasi no en tenien, i ara sí que l'estan veient. O sigui, realment veus molta patologia relacionada amb el tabac en aquest tema. El 60% dels pacients acaben el tractament amb èxit, tot i que l'estigma de la dependència és per a tota la vida.